blogs, un nou canal per a empreses i marques. Un dels llibres fundacionals de la web és el manifest Clutrain. En aquest manifest, que va ser fet per empresaris i per professionals del món de la nova economia, en 1999 s'explicaven unes 95 sentències o frases provocatives, perquè això està fet en l'àmbit anglosaxó i aleshores és un format que utilitzen bastant, fer sentències provocatives que el que busquen és, en aquest cas, la reacció per part del públic, i això anava especialment adreçat a gent de la comunicació, perquè canviaren les seues maneres de comunicar de les empreses vers els seus potencials clients, i a les pròpies empreses perquè aleshores es plantejaren altres vies i altres maneres d'arribar al públic. Aleshores, en aquest manifest, que està en diferents idiomes i podeu anar a consultar-lo, què és el que s'exposa? Avui en dia ha hagut un canvi cultural, els mercats estan globalitzats i gràcies a les noves tecnologies tenim mercats molt més eficients i l'usuari és una persona molt més informada, molt més organitzada i millor comunicada. I aquesta persona és una persona que jutja i opina, i la forma d'adreçar-se a ella, que ha tingut la publicitat clàssica, és a dir, d'una manera bastant intrusiva i amb un llenguatge grandiloquent i allò que guapos que somos, arriba a molestar a l'usuari, sobretot pel que fa a la part d'intrusisme. Aleshores, ells el que venen a dir és que aquesta manera de fer publicitat i d'arribar al consumidor final ja no funciona, que ens hem d'adreçar a ell amb un canal bidireccional i parlar-li de tu a tu, i que aleshores l'estratègia per les empreses és humanitzar-se. Tot això ells ho diuen en el 99, i un temps després comencen a aparèixer els blogs, aquesta eina es comencen a popularitzar i comencen a utilitzar-se a nivell corporatiu. Aleshores, els blogs, igual que les xarxes socials, venen a ser una eina ideal per a complir aquestes tesis i per personalitzar l'empresa. Igual que les veus humanes són molt personals i com nosaltres sentim una veu humana, pensem en una persona i l'associem a una persona, quan algú redacta també té un to particular de dir les coses i de fer-ho. Aleshores també és un to molt particular, la forma d'escriure és molt particular d'una persona. Aleshores és una manera, l'escriptura a través d'un blog, de tenir una veu personal i fer arribar i convertir l'empresa, que en principi és una marca i un ens abstracte, en baixar-lo a la realitat i dotar-lo de personalitat i de veu pròpia. Què ens trobem? Ens trobem que els mercats són converses, aquesta és la tesi primera del Clutrain Manifesto, d'aquest manifest. En aquestes converses els que parlen són els consumidors i les empreses. Aleshores, si les empreses volen participar en aquestes converses, primer s'han d'adreçar a la blogosfera. Per què? Perquè aquestes converses bàsicament s'estan donant en la web, s'estan donant també fora, però en la web són localitzables, són recuperables, són consultables, aleshores s'estan donant en la web i bàsicament s'estan donant en l'entorn de la blogosfera i en el món dels blogs, perquè els usuaris de blogs i els editors de blogs són gent molt activa, molt crítica, força ben informada, que opina i jutja productes i serveis. Aleshores, el públic ha de deixar de ser una cosa impersonal per a convertir-se en persones que opinen, jutgen i actuen. I per a què serveixen els blogs? Els blogs s'estan convertint en amplificadors de l'opinió pública. Un exemple el podem tindre en el llançament del nou producte d'Apple, l'iPad. Aleshores, Steve Jobs ha utilitzat la blogosfera com eina viral perquè li facin la campanya publicitària. És a dir, ell el que ha fet ha sigut una senyora presentació, amb tot allò sense escatimar cap mena de detall, on ell explica el nou producte en un escenari enorme i amb tots els recursos multimèdia al seu abast. Han penjat un parell de vídeos més de suport i els bloggers, en aquest cas enamorats de l'Apple, que són uns quants, ja han fet la feina del màrqueting boca a orella i aquest producte s'ha conegut en la blogosfera sense que Steve Jobs i Apple hagueren de pagar ni un duro per una campanya publicitària tradicional. Ha sigut la manera que ja ha tingut de fer el seu boca a orella i d'utilitzar la blogosfera i les xarxes
i comunitats de blogs. Els bloggers es relacionen entre ells, es coneixen i acaben creant comunitats i xarxes socials. Aquestes comunitats tenen una temàtica determinada i tenen unes persones de referència i uns integrants. Aquesta xarxa de referències creuades que existeix es diu blogosfera. I la blogosfera es basa en links, en enllaços que n'hi ha entre els propis blogs. Ve a través del blog roll, que és la barra lateral on posem allò, els blogs que ens agraden i les nostres fonts d'informació, o ve a través d'enllaços dins del mateix post on nosaltres fem referència a l'article o a la notícia que estem parlant i que estem tractant. La interconnexió entre aquests blogs s'ha convertit en un fenomen social. És a dir, un blog, tot i que pot estar dins dels top 100, i tenir moltíssims, o sigui, milers de lectors, no deixa de ser un format de publicació en internet. Lo interessant i el que s'ha d'analitzar i el que s'ha de fer un seguiment de cara, sobretot, a l'àmbit corporatiu, és la blogosfera i els fenòmens que es creen en ella, que són els fenòmens virals, de què s'està parlant, i tot això s'aconsegueix mirant-se des del punt de vista del nivell de la blogosfera, és a dir, dins d'un sector determinat, els bloggers que n'hi ha de referència, tots els blogs que n'hi ha, de què s'està parlant. Aleshores, quan ho mirem des d'aquesta perspectiva, des d'aquesta perspectiva global, com un tot, que aconseguim treure? Aconseguim treure tendències de mercat. Això és molt interessant per les empreses, saber quina és la tendència i en funció d'això ja anar preparant productes i serveis. Aconseguim veure quins productes i quins serveis són els més populars. També gustos. Què agrada i què no agrada? Què es critica? Aleshores, tot això és informació privilegiada que ens pot donar joc a l'hora de configurar la nostra oferta de cara al mercat. La blogosfera és un mitjà amb molta influència a la xarxa i amb una important capacitat de prescripció. Això va en augment, va a més. Les últimes estadístiques i els últims estudis el que diuen és que el 52% dels usuaris li dona més credibilitat a una opinió llegida en un blog d'un altre usuari com ell que a la que puga venir de l'empresa pròpia o d'algun representant de la mateixa. És a dir, que la blogosfera té una capacitat de prescripció altíssima i per això les empreses han d'estar en ella i és tan important que s'entren. Les empreses que arriben a tenir una veu a internet i a participar en el diàleg del seu mercat gaudiran d'avantatges competitius. Aleshores, què ens pot oferir, en aquest cas, el disposar d'un blog a nivell corporatiu? Bueno, podem prendre-li la temperatura al mercat, és a dir, mesurar l'opinió del mercat. Quines expectatives tenen els nostres clients, quina satisfacció tenen amb els nostres productes i serveis, què els agrada, què no els agrada, i si no els agrada ho corregim, tenim informació de primera mà i podem saber què no els agrada, igual no els agrada el packaging, aleshores corregeixes el packaging. És una font d'informació importantíssima, de manera que estem al dia de què és el que es fa en el nostre sector, què fa la competència, quina innovació s'està produint, quins nous productes, quins nous serveis, i un canal de comunicació per empreses i marques, és a dir, és la sala de premsa de l'empresa. Aquí nosaltres podem dir de primera mà quines notícies tenim sobre productes, sobre serveis, sobre un determinat llançament. Serien aquestes tres perspectives que ens donarien un avantatge competitiu davant de la nostra competència, que no disposa de blog. I nosaltres disposaríem d'una eina per poder fer tota aquesta explotació de dades. Enrique Dans és un blogger molt conegut dins de la blogosfera hispana. Parla de noves tecnologies i empresa i aleshores ell fa una classificació bastant allò acurada dels blogs corporatius. Diferencia entre comunicació externa i comunicació interna. La comunicació externa seria aquells blogs que estan en oberts i bàsicament van dirigits a consumidors, mitjans de comunicació, proveïdors, potencials empleats, i la comunicació interna serien tots aquells blogs que s'utilitzen a nivell intern dins d'intranets i es fan servir de la següent manera. En alguns casos com a eines de col·laboració, és a dir, el blog com un espai de treball. Aquí s'utilitza com una eina més de treball col·laboratiu, igual que es poden utilitzar els wikis, o una eina per a fer el seguiment del desenvolupament d'un projecte. Aquesta manera d'utilitzar el blog està triomfant, s'està consolidant i s'utilitza molt per fer el seguiment de la comunicació del dia a dia sobre un determinat projecte.
Una altra possibilitat és com a eina de gestió del coneixement, és a dir, utilitzar els blogs com allò que nosaltres anem col·locant el nostre know-how, els procediments, les pràctiques més habituals, perquè després disposem d'una gran quantitat d'eines que podem aplicar, com són cercadors, etiquetes de cerca i tota una gran quantitat d'eines que desenvolupen tota la comunitat de programadors i que normalment estan disponibles com a programari gratuït i lliure. L'altra possibilitat és per fer processos de reflexió corporativa. Normalment això són blocs de directius, és a dir, dins de la intranet, un directiu o més d'un utilitzen un blog per a comunicar-se amb tots els seus empleats, parlar-los de les noves estratègies de l'empresa, de les noves línies directrius, quins valors són els que més que volen potenciar en l'empresa o amb els que es basa l'empresa. I l'altra manera d'utilitzar-los a nivell intern seria la difusió de cultura corporativa o alineament estratègic per comunicar departaments, aplanar estructures, és a dir, això ho fa la mateixa naturalesa del blog, és a dir, el fet de que en un blog tu pugues comentar, sigui qui siguis, i que el diàleg sigui un tu a tu, significa que les jerarquies una mica desapareixen, es dona una comunicació molt més fluida i més informal, de manera que els empleats es troben molt més còmodes amb aquest registre que amb un registre més formal.